Aquest divendres el Parc Catalunya de Sabadell s'ha convertit en un gran espai d'aprenentatge, joc i compromís ambiental. Més de 800 alumnes de 19 escoles han participat en la segona edició de la Clean Run Race, una iniciativa que uneix activitat física i consciència ecològica. Conscienciar tot l'alumnat, tots els participants que hi ha avui sobre el tema de la sostenibilitat. S'està fent una recollida, s'estan fent 3 tallers de sostenibilitat, s'està fent una recollida de residus, s'estan fent el joc del mocador relacionat amb conceptes de sostenibilitat, també s'està fent un qüestionari per saber tot el que han après aquesta jornada i paral·lelament es fa també una cursa d'orientació. Aquesta activitat ha estat un win-win, hem ajuntat diverses persones, diverses empreses conscienciades amb la sostenibilitat i el resultat és que entre tots hem sumat i està sent un èxit. Important, l'esport és un mitjà d'educació en valors i a més si ho lligues a tota l'educació de cura del medi ambient, creiem que és una bona activitat que, pel que m'han dit els organitzadors, està triomfant, està reeixint. La proposta combina una cursa d'orientació amb tallers de sostenibilitat. Els joves participants han seguit un recorregut ple de fites, tot desxifrant mapes i resolent reptes que els convidaven a pensar en la cura del medi ambient mentre es mantenien en moviment. La participació s'ha doblat respecte a l'any passat, fet que mostra l'interès creixent per aquesta fórmula educativa i lúdica. Estem tenint molt bona resposta de les escoles, de fet hem doblat el nombre de participants i aquesta matinal, que avui ens surt el sol, estava programada pel 9 de maig, l'hem traspassat al 23 i ha tingut molt bona acollida i estem molt contents. Era unir activitat esportiva i sostenibilitat i sobretot creiem que és molt important conscienciar els infants i el jovent a agafar hàbits de sostenibilitat i de protecció del medi i de la natura. La Clean Run Race és fruit del treball conjunt entre el Consell Esportiu de Sabadell i la Unió Excursionista de la ciutat, amb el suport de l'Obra Social Esmatxa i la Companyia d'Aigües de Sabadell. Un exemple d'aliances locals que connecten educació, esport i sostenibilitat.